Hola, jo sóc Contrasenya. Hola, jo sóc 1. Hola, jo sóc Milion009. Avui ens hem reunit per agafar unes fruites, però hem vist que el camí està tancat i no podem passar. I doncs, a un nen molt llest se li va acudir una idea. Tinc que obrir... Buah, és que no sé si... Bueno, vaig a cortar aquesta fruita i... Va, que això t'ajuda. Intentem empujar aquest carro. 3, 2, 1, ja. Ah. Ara no sé, però hem de poder passar. Què fem? I si ens fem més petits? Bueno, Sí, i ja estirem. d'acord. Anem a fer més petits i... Més petits... Més petits... Quan ja havíem baixat les escales, m'havia fet una mica més gran. Els 3, por supuesto. Els 3. Una mica, Una I el miqueta, contrasenya va dir... Oh, on estan les fruites? No sé, ni anem allà. És veritat, no estan? Baixem a veure si estan. A veure... Oh, per què no estan les fruites? Però on estan? No ho sé! Ah! Ens ataca! Ai! Ajuda! Ajuda! Ah! No! Ah, vale. Quan vam parar de tirar-nos les fruites... Vam descobrir una manera de que volvessin les fruites! I la manera era... Salam alaikum salam. Salam alaikum salam. Salam alaikum salam. Salam alaikum salam. Pim, pam, truco. Truco. Però on estan les fruites? Jo no veig les fruites. Han tornat a desaparèixer! Ah, tot és culpa teva! Per què culpa meva? No he fet res en tot el dia! Però com que no he fet res? És que no has fet res! Però si és culpa del... Però bueno. Què dieu vosaltres? No veieu? Ens estem discutint massa. No serveix per res. Com que... Bueno, és veritat. No serveix per res. És que contrasenya, tio. No pares de discutir. No veus que la culpa és de tots de que no trobem les fruites? No Ja, veus? però... Una cosa, va, anem junts i anem a pensar com trobar les fruites. A veure, jo crec que si tots pensem que volem les fruites, apareixeran. Vull les fruites. Jo també. Però, com ho fem? Espera, vaig a tornar a veure com som. S'acaben de trencar la nostra cara? Sí? Espera. Tornem a dir que estàvem d'acord. Sí, Estem d'acord tots? Sí? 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 Pim, pam, pum. S'ha acabat! Ta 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 ra ta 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 tu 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 na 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 tu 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 tu